Benvinguts i benvingudes a una nova edició més del Pols de la ciutat d'Esplugues, on abordem tots els temes de política municipal més importants i, desgraciadament, avui també algun de la política internacional. Abans d'entrar en matèria, voldríem saludar a les persones que avui ens acompanyen en aquesta nova edició. Marta Alarcón, del grup municipal republicà. Bona tarda, bon vespre. Bon vespre. Gemma Garcia, portaveu del grup de Ciutadans. Bona tarda, bona nit. Bona tarda a tothom. I a Lola Castro, de Esplugues en Comú Podem, també igualment bona tarda. Bona tarda, bon vespre. Abans que res, abans d'entrar amb els temes de la política municipal, no voldria deixar de comentar els temes de màxima actualitat que hi ha hagut aquests dies, que desgraciadament ens afecten a tots. Voldria saber una mica l'opinió de les nostres invitades sobre aquesta guerra que ha iniciat Rússia contra Ucraïna. Quina és la seva opinió, una mica de valoració personal, i què creuen que pot fer també l'Ajuntament d'Esplugues, el consistori, en intentar ajudar amb el que elles creuen que sigui possible. Anem ara amb la Gemma Garcia, de Ciutadans. Sí, bueno, desde nuestro partido pensamos que esto es totalmente intolerable. No se puede. La violación de la legalidad internacional que está, o sea, de lo que ha hecho Putin, ¿no? Con lo que está haciendo con Ucrania, ha hecho de la soberanía de Ucrania, que es un país europeo, es un país que quiere avanzar en democracia, que quiere integrarse dentro de las instituciones internacionales. Es una violación y en toda regla, y un ataque ilegítimo a un país totalmente independiente. Se me viene a la mente, no sé, imágenes que hemos estado viendo desgraciadamente estos días, de estos refugiados en las fronteras con Polonia, son familias enteras. Cuando llegan allí los mayores, los hombres, los varones mayores de 18 años hasta los 65, tienen que volver para luchar y dejar a su familia, tienen que volver a luchar por su país, que van el resto de la familia para intentar ponerse a salvo, tienen que dejar a estas familias en la frontera. Son civiles, como se ha dicho, ¿no? Pero también son héroes que van a luchar, ¿no? A luchar por la libertad de su país, que le quieren arrebatar, ¿no? Que quieren resistir esa invasión por parte de Rusia, por parte de Putin. Son realmente imágenes, son realmente muy, muy, muy duras, y a mí personalmente la verdad es que me emociona mucho porque no tiene sentido de ser en el siglo en el que estamos que no se haya conseguido por la vía diplomática que esto no llegara a suceder. Hoy estaban dando las noticias que si no he escuchado mal, ya llevaban más de 2.000 fallecidos civiles, que no son, no sé qué es lo que están atacando, es que no, se me escapa. Ayer estuvimos, como ya ha comentado la compañera, estuvimos delante del ayuntamiento en la concentración que se realizó, convocada por todos los partidos en varios ayuntamientos que se haya convocado, dando todo nuestro apoyo al pueblo ucraniano, al apoyo por la paz, y a nosotros desde nuestro grupo municipal, pues nos gustaría pedirle al ayuntamiento que, así como la asociación ucraniana lleva ya un par de semanas recogiendo víveres, recogiendo material de medicinas, recogiendo ropa, y que ya han enviado 3 furgonetas, pues nosotros lo que queremos es que el ayuntamiento colabore, ¿no? De esta forma, que colabore organizando la logística, información, ¿no? De donaciones, porque ayer mismo en la puerta del ayuntamiento, justo antes de empezar el acto, vino una señora con 2 bolsas de ropa para ver dónde las podía dejar para enviarlas. Entonces nosotros pedimos que el ayuntamiento empiece a moverse en este sentido para que, bueno, pues para que se colabore, se haga de forma organizativa, logística, como ya he comentado, informativa, con las acciones y espacios de donaciones, o sea, que se informe a la población de los lugares donde pueden ir a donar, que estén habilitados en el municipio, aunque sean por iniciativas, bueno, propias del ayuntamiento,
y en este caso también como es de la Asociación Ucraniana. También nos gustaría pedir al ayuntamiento que, bueno, esto sí que se comentó ayer en la declaración que se leyó, ¿no? Que se pone a disposición en caso de que fuera necesario para acoger personas refugiadas del conflicto, ¿no? Del conflicto de personas de Ucrania que estén huyendo de allí. Nos gustaría saber, ¿no? Cuántas personas podemos acoger, si hay un número determinado. Y luego, evidentemente, creemos que habría que destinar recursos del presupuesto municipal para poder llevar a cabo estos dos puntos que he comentado. Por nuestra parte, tienen todo nuestro apoyo, toda nuestra solidaridad al pueblo ucraniano, y el ayuntamiento en este sentido nos tendrá a su lado para ayudar en todo lo que se necessite. Moltes gràcies, Gemma. Moltes gràcies, Lola, i a totes també per tot el que heu comentat. Esperem que aquest conflicte duri el menys possible i que tots els ucraïnesos que estan patint tenen des d'aquí també tot el nostre suport. Esperem que s'acabi l'abans millor. Anem a fer un canvi de tema, ara ja sí que entrem a parlar de la política municipal, d'alguna de les coses que es va tractar en l'últim ple del mes de febrer. Una de les coses que es va fer va ser una declaració institucional, ja que ens estem acostant un any més al dia 8 de març, en aquest dia marcat per totes les dones i també els homes, evidentment, del nostre territori. I us volia preguntar, primerament, com veieu que arriba aquest 8 de març respecte a les polítiques feministes que hi ha en el territori, si us agradaria millorar alguna cosa més de les que creieu que de moment no s'està produint. Quan la Marta ha comentat que tant de bo el 8 de març no s'hagués de celebrar, les dues companyes han fet que sí amb el cap pràcticament a la mateixa vegada, i és una cosa que no s'ha vist i que simplement volia ressaltar. Ara sí, li donem pas a la Gemma del grup de Ciutadans. Doncs sí, és que el que estava dient la Marta és que és totalment el que estava pensant jo, el que crec que pensem totes. És que això és o sigui, en aquest segle no pot ser que encara hagin de celebrar el 8 de març, el Dia de la Dona, no? És que tots els dies són els dies de la dona i dels homes, i és veritat que queda encara molt per treballar, i esperem que la pandèmia que hem tingut que no faci que això vagi cap enrere, i que és una feina de tots, és una feina dels homes, de les dones, dels nens, de les nenes, tot, és educació. Des de ben petits hem de començar a ensenyar als nostres fills i a les nostres filles que tots som iguals, i és evident que hem de continuar treballant. Encara queda moltíssim per fer. És una pena, però és que és així. Com ha dit la Marta, esperem que arribi aquell dia en què la igualtat sigui real, sigui de veritat, i que no haurem de fer un programa i que haurem de parlar d'això, perquè ja serà una realitat i ja no serà notícia el 8M. Hem de continuar treballant, hem de continuar intensificant els esforços que s'estan fent perquè l'impuls de la participació de les dones, com s'ha comentat, és que m'estic repetint, però és que és de veritat el que volia dir, és que em sento totalment identificada amb el que estava explicant la Marta. Però és veritat que hem de continuar amb l'impuls de la participació de les dones amb el tema de lideratge. Aquí estem 3 dones avui representant els nostres grups municipals, i hem de fer això, que el salari sigui el mateix a les dones, als homes, i s'ha de reconèixer també la feina de no remunerat, de cuidar d'un familiar o d'estar a casa cuidant els fills. Això també ha de ser... com es diu això? Ha de ser valorat, no? O sigui, nosaltres... És que no tinc res més a afegir del que ha comentat la Marta, de veritat. Gràcies. Gràcies a tu, Gemma, i de fet segur que les dones i alguns homes, evidentment també, que ens estan veient, estaran contents de veure que, tot i ser de partits polítics moltes vegades diferents ideològicament i tot el que vulgueu, en aquest tema esteu d'acord. També simplement fer un comentari, és que, tot i que evidentment és un honor tenir aquí a 3 dones per parlar d'aquest tema, el fet que no hi hagi cap home és un simple accident que
pels motius que sigui, tant Marco Sánchez com Edu Sant no s'han pogut connectar avui, però bé, que evidentment és un plaer estar aquí per parlar d'aquest tema amb vostès tres. No sé si alguna de més, Marta, Gemma, vol afegir alguna cosa? Doncs veiem que en aquest tema hem estat tots d'acord, heu estat totes d'acord, que és fantàstic. Hem de parlar d'un altre dels temes que es va tractar en el ple municipal, que va ser la modificació del crèdit de pressupost municipal en vigor, el crèdit extraordinaris per import de 5,3 milions d'euros, se suplementen els de 5,5, en total hi ha un import total de 10,8 milions. Aquest punt presentat va comptar amb els vots a favor del Partit Socialista, de Ciutadans i d'Esplugues en Comú Podem, i l'abstenció d'Esquerra, el grup municipal republicà, i també del grup municipal popular. Per parlar una mica d'aquest tema, de per quin motiu l'abstenció, per quin motiu els vots a favor, anem amb Gemma García de Ciutadans. Bueno, nosotros, como ya has comentado, sí que votamos a favor de esta modificación de crédito porque nosotros estamos trabajamos para mejorar la calidad de vida de los ciudadanos de Esplugas, de nuestro municipio, y nos alegra decir que con esta modificación de crédito se incluyen 4 puntos, si no me equivoco, 4 puntos en la modificación, 4 puntos de los que incluimos en el pacto con el que llegamos al acuerdo con el que llegamos con el Partido Socialista para aprobar los presupuestos de este 2022. Y entonces para nosotros pensamos que seguimos trabajando para todos y entre ellos hay proyectos muy importantes como es la renovación de la avenida de Cornellá, que es una avenida muy transitada y que realmente desde hace mucho tiempo que necesita una reforma importante. Es una inversión que se hace es una partida, de 500.000 euros para esta reforma. Luego otro de los puntos que también los vecinos también se quejaban mucho porque hacían que hubieran nidos de ratas y de cucarachas y de insectos, son los parterres que están en la Rambla de Ángel Guimerá. Bueno, pues esto también está incluido en esta modificación de crédito y lo que harán es limpiar todo ese terreno y modificarlo para que no proliferen los insectos y las ratitas. Luego, entre otras cosas, también era una moción que ya presentamos hace varios años, que se puso en marcha, el tema del ADN canino, se puso en marcha por el tema de la pandemia. Entendemos perfectamente que habían otras prioridades y ahora pues se retoma, ¿no?, con una partida para seguir con este proyecto. Y otra de las partidas que incluyen esta modificación de crédito es la mejora y la ampliación de los espacios de los Correcán. O sea, se va a hacer un nuevo Correcán y se van a mejorar la iluminación y la limpieza de los que hay actualmente. Esto es una cosa que también nosotros los vecinos nos lo comentaban mucho. Pues nosotros estamos contentos con esta modificación de crédito, por eso le hemos dado nuestro voto a favor a dicha modificación. Creemos que incluyen puntos importantes, como he comentado, de nuestro acuerdo y por eso nosotros dimos soporte a este punto del Pleno. Moltes gràcies, Gemma. Referent a aquest punt, no sé si la Gemma García de Ciutadans voldria comentar alguna cosa sobre el que ha dit la Marta. Doncs la veritat és que a mi em sap greu, però no tinc tota la informació respecte a... Disculpeu-me, però no vull dir alguna cosa que després fiqui la pota. Però no tinc la informació, però sí que la buscaré, perquè si realment és un edifici emblemàtic i tal, entenc que el projecte de l'Ajuntament serà... Sí que és veritat que sí que em va sobtar perquè no, a la foto, com diu la Marta, del pont no hi era, l'edifici està tapat o eliminat. I imagino que el projecte serà aquest i també imagino que les persones que estan vivint aquí les reubicaran, no, diguem-ne. Però ja et dic, no vull dir res més perquè és que la veritat no tinc la informació del projecte ni sé ben bé com està aquest tema. Sí, buscaré la informació i així podré tenir una posició més adient. D'acord, Gemma. Molt bé, doncs volia donar
hem arribat fins al final del programa d'avui. Voldria donar les gràcies a les 3 portaveus que han assistit avui. Lamentar una vegada més que no hi hagi pogut haver ni l'Eduard ni el Marcos Sánchez. Poli, vull donar les gràcies. Marta Alarcón d'Esquerra Republicana, gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. També Gemma Garcia, evidentment, de Ciutadans, moltíssimes gràcies per assistir. Moltes gràcies a vosaltres. I a la Lola Castro d'Esplugues en Comú Podem, gràcies per venir aquest vespre. Moltes gràcies, ha estat un plaer autèntic. I també un plaer per mi, evidentment, comentar amb 3 dones just al ple, just al Pols de la Ciutat abans d'aquest 8 de març. Arribem aquí al final de l'edició d'aquest Pols de març de la ciutat del mes de març. Dir-vos que podeu recuperar aquest espai a etv.alcarta.cat i desitjar a tothom una molt bona nit.